Hola, soc Lizan i avui us presentaré la meva expressió oral que explicaré el videojoc del FIFA 19 d'Electronic Arts o EA Sports. El primer que explicaré serà tots els mods de jocs que hi ha i com es juguen a cadascun. I també explicaré els controls del teu comandament. Tots els mods de jocs que hi ha són el camino d'Alex Hunter, Kim Hunter i Danny Williams, que història per a cada personatge fictícia, no? I tens que anar millorant pel temps i intentar que siguin els millors jugadors de la seva lliga, la seva nacionalitat, el seu equip, etc. També està el modo carrera, que ets un entrenador o un jugador creat per tu i tens que anar millorant al llarg dels anys i ser el millor del teu equip i intentar llegar a la cima. El mod de partit ràpid. El partit ràpid és per passar-ho bé amb els teus amics o jugant contra la màquina tu sol. Els tipus de partits ràpids. Està una final europea, que és una final de la Champions League o Europa League. També està un partit sense regles. D'Ultimate Team. L'Ultimate Team és un mod que tens que crear-te la teva plantilla de 23 jugadors obrint sobres, gastant diners del teu lloc per aconseguir jugadors, venent jugadors. També quan jugues partits es donen unes monedes aleatòries on pots comprar i venir jugadors. I també pots aconseguir monedes amb recompenses que et donen per diferents mods que hi ha dins de l'Ultimate Team, que són tres mods contra la màquina i 3 mods online o en línia que jugues contra gent que tu no coneixes i per això és el meu mod preferit. Torneig. El torneig es pot jugar amb un equip que tu vulguis o un equip aleatori i tens que anar classificant-te per les diferents fases que hi ha en un torneig i pots fer moltes varietats com sol equips espanyols, sol equips d'una lliga i també és un bon mod si vols jugar tranquil·lament. Els controls del teu comandament. Jo utilitzaré dos tipus de comandaments, el comandament de PlayStation 3 o 4 i el comandament de Xbox. Per començar, et pots moure amb el controlador esquerrà i regatejar amb el controlador dret o el L1 o el B amb el controlador dret a dalt esquerra, a dalt dreta, a baix dreta i viceversa. També amb la X o amb la A pots fer un pas ras. Amb el quadrat o la X pots fer un centre o una entrada agressiva. Amb el cercle o la B pots xutar o fer una entrada normal. I amb el triangle o la Y pots fer un pas al buit o un pas al buit elevat mantenint el L1 o el B. Amb el R2 o RT pots sprintar i amb el L2 o el T pots posar cos. I aquesta és la meva explicació del meu joc FIFA 19. Fins una altra!